I no deixem Venècia perquè per aquests mateixos canals acaba d'arribar Pedro Almodóvar al Festival de Cinema per a fer la presentació planetària de la seva nova pel·lícula, L'habitación de al lado. La primera que ha rodat en anglès i que té Tilda Swinton i Julianne Moore com a protagonistes. És un dels dies més esperats en el calendari de la Biennale de Cine d'enguany. El director manxec apareix en escena. També les xiques Almodóvar més internacionals. Avui mostren al món una cinta rodada en anglès entre Madrid i Nova York i on Tilda Swinton i Julianne Moore, amigues, periodistes, parlaran de la mort i l'amistat quan una d'elles ha de fer front a un càncer terminal. Avui és el seu dia a Venècia. Per davant, atenció a la premsa i catifa roja d'ací a unes hores. La mateixa catifa que a nit van revolucionar dos carismàtics, Brad Pitt i George Clooney. Aglomeració de seguidors, de premsa internacional. Els dos passen dels 60, però la seva legió d'incondicionals no entén d'edats. Feia hores que els esperaven, perquè ningú es volia perdre el show que feren en pocs metres de catifa. I ells n'eren conscients, atents a cada objectiu o fins i tot jugant a passar la línia dels focus. Va ser molt més de rebombori que farà el thriller que presentaven, perquè tindrà un pas limitat per les sales de cine i continuarà la difusió en plataformes, un fet que ells han pres amb humor i que ha fet tornar a les converses, la tensa revolució que viu ara la indústria. Anem ja amb